Benvinguts a aquesta informació meteorològica i previsions per Agbar. Anem a veure què és el que passa i què és el que passarà. Primer de tot, imatges de fa uns dies de les boires gebradores a l'interior de les comarques de Ponent, el Pla d'Urgell, per exemple, la visibilitat molt dolenta i tot recobert de gebre, de la boira gebradora, o aquesta imatge de les pomeres també recobertes de gebre. No plou, però almenys quan surt el solet o puja la temperatura, tot això es desfà i és humitat que porta el terra. Almenys tenim aquestes aportacions humides. I aquestes imatges, atenció al que estan fent a Israel des dels anys 60, perquè continuen avançant amb els recs molt intel·ligents per aprofitar l'aigua, zones pràcticament desèrtiques, amb el gota a gota, és una forma de portar l'aigua a la màxima expressió per estalviar-la, per saber el valor que té. O la Xina, el desert de Gobi, estan intentant convertir milers i milers d'hectàrees del desert de Gobi en zones verdes, reforestant-les. Un dels problemes que tenen, sobretot, són les enormes tempestes de sorra. Una gran gestió que estan fent algunes zones del desert de Gobi, és reforestar-lo. Bé, anem a la previsió meteorològica. Tenim algunes novetats, no a curt termini. Divendres, dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, sense precipitacions. Continua la sequera, temperatures que pugen aquest divendres però baixen dissabte i sobretot diumenge, farà fred, fred que toca, i boires cada cop més persistents, 17% als embassaments. Més enllà, què és el que passarà? Doncs el que passarà és que les temperatures continuen amb altibaixos, dins del que toca, més o menys. Alguna precipitació cap a finals de mes no sembla massa animat, però estem veient que ha avançat el mes de gener a partir del 4-5, les perturbacions volen començar a apuntar cap a nosaltres. Tant de bo sigui així. Volem acomiadar, doncs, aquest espai amb aquestes imatges. Tant de bo puguem celebrar-ho així, esquitxant-nos força aigua, que ens bulli força. En fi, tant de bo això arribi, perquè segur que arribarà. Res més. Bones festes.